El matí de Catalunya Ràdio. Si la setmana passada Joan Margarit ens parlava de la figura del pare amb 20 anys de distància, avui posarem també el mirall del temps sobre un sentiment que m'haurà d'aclarir l'autor, si es tracta de passió i amor o sempre d'amor. De què parlem avui, Joan? D'amor, d'amor. En els dos casos, eh? Sí, en els dos casos. Un ve de cap allà als primers 70s. Havia nascut la meva filla Joana, que era deficient, i això volia dir que la meva dona i jo no podíem viatjar, perquè no podíem deixar la nena aquella. Tantes ciutats on havíem d'anar. El nostre somni és fet de ciutats cultes, amb música i cafès hospitalaris, la majestat d'un port i estacions de ferro i vidre amb trens brunyits pels vespres i per la pluja, la mateixa pluja que ens acompanya en un petit hotel o des de les finestres d'un museu. Hi ha recers a l'empara de grans arbres, gent callada, educada i ben vestida, i les silencioses llibreries on els ulls vaguen mentre cau la tarda. Tantes ciutats on havíem d'anar, oh, estimada. La lluna surt damunt dels ponts de ferro dels anys quan canvià la nostra llei. Des de llavors el temps és una pluja que ens ha amarat igual que una teulada. Però en la llum del pati hem vist els temples de marbre blanc i travertí daurat. Hem trobat els carrers de petits pobles fastuosos estucs de color terra esgrafiats pel vent. Aquesta casa, del balcó i de l'eixida, té una llum de conversa i refugi. De nosaltres, el qui quedi tindrà el xiprer i les heures per fer-li de record i companyia fins que ens trobem a les ciutats del somni. L'amor té una altra visió 30 anys més tard, i és aquesta tria que has fet. Sí, és un poema d'amor, però per gent de la meva edat, que no de la seva, senyor Fuentes. Ja hi arribarem, si Déu vol. Per tant, que també tenim dret a un poema d'amor, Somni d'una nit d'estiu. Hem aturat el cotxe vora un mur de xiprers. Fa 50 anys que vivim junts. Jo era un jove inexpert i tu una noia desemparada i càlida. L'ombra de l'última oportunitat està ocultant la lluna. Sóc un vell inexpert i tu una dona gran desemparada. Fins la setmana que ve, Joan. Fins la setmana que ve. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.